I ara, les petites històries de l'Albert Vidal. Avui... Sant Josep, Dia del Pare. El Dia del Pare se celebra aquí, en aquest país, el dia de Sant Josep, el 19 de març. Aquest dia va ser festiu a l'estat espanyol fins 1977, quan a finals d'any un reial decret el va abolir, excepte el País Valencià com a festa de la comunitat. El mateix decret abolia també la celebració del 18 de juliol. Mira, una cosa va per altra. Tradicionalment, en aquesta data se celebra en terres peninsulars el Dia del Pare i també en algunes parts d'Europa, d'Àfrica i en un parell de països d'Amèrica Llatina, com Bolívia o Hondures. A la resta del món, cada comunitat el celebra quan més convenient els sembla. Per això, abans de seguir, però, cal dir que aquesta festa no ha estat mai de caire religiós, contràriament al que es podria pensar. Anem als seus inicis. Segons fonts històriques, la idea va sorgir als Estats Units els primers anys del segle XX, quan una tal Grace Golden Clayton, de la ciutat de Barboursville, de Virgínia Oriental, va pensar que aquesta seria una manera d'homenatjar els pares morts feia poc en un accident miner, en el qual van perdre la vida 361 homes i 1 miler de nens van quedar orfes. Grace ho va suggerir al seu pastor metodista i així es va fer el dia 5 de juliol de 1908 a la ciutat de Fairmont. Poc després, però, una altra dona, Sonora Smordot, de Spokane, a l'estat de Washington, va saber de l'acte organitzat per Grace i, esperonada per l'èxit que havia assolit el Dia de la Mare, que ja havia promogut un altre tal Anne Jervis el 12 de maig de 1907 a la ciutat de Grafton, es va proposar tirar endavant el projecte de festejar també el Dia del Pare a la seva comunitat. Acceptat pels clergues locals, se celebrarà el 19 de juny de 1910 i aviat es va estendre per tots els Estats Units i bona part de la resta del món, fins al punt que el 1966 el president americà Lyndon Byron Johnson firmà una proclamació presidencial declarant el tercer diumenge de juny com el Dia del Pare i que oficialitzà Richard Nixon el 1972. Bé, pel que fa a l'estat espanyol, el 1948, la mestra del col·legi Santo Ángel del barri madrileny de Vallecas, Manuela Vicente Ferrero, va promoure un seguit d'actes religiosos i lúdics dedicats als pares de la seva escola per iniciativa d'alguns d'aquests, queixosos de que se celebrés el Dia de la Mare, aleshores era el 8 de desembre, per ser el dia de la Immaculada Concepció, Mare de Jesús, i tot dient, bueno, i els pares què? Així es va celebrar el primer Dia del Pare el 19 de març d'aquell any, 1948, ja que a Sant Josep se'l considera el representant de la família cristiana en ser el pare putatiu de Jesús. La seva iniciativa es va difondre a través de diversos mitjans de comunicació i se'n van fer ressò, primer, José Fernández, a qui tothom va anomenar sempre Pepín Fernández, propietari de les ja desaparegudes Galeries Preciados, i poc després Ramon Areces, propietari del Corte Inglés, els quals van veure en la celebració una gran oportunitat de negoci. El 1953, grans campanyes publicitàries van promocionar la diada que ràpidament va tenir èxit entre les famílies. D'aquesta manera, totes les bones intencions d'homenatge inicials del Dia del Pare es van convertir a la comunitat espanyola en una sucosa acció comercial. Per alguns, per altres potser no tant, al marge de l'estima de fills a pares i de cap manera religiosa. Bé, hem acabat per ara. Fins una altra. Aquesta ha estat avui una de les petites històries de l'Albert Vidal.